Quan parlem de l'Uller del Mas, el primer que se'ns pot passar pel cap és el seu vi i la vinya que l'envolta. Però aquest mas, a mig camí de Manresa i Sant Salvador de Guardiola, és molt més que un celler. I qui millor per explicar-nos-ho que el seu hereu i responsable. Per això, avui ens hem desplaçat fins aquí, a l'Uller del Mas, i hem parlat amb Frank Marganat. Jamendo.com. Primer de tot, Frank, moltes gràcies per convidar-nos a casa vostra. Un plaer. Primer de tot, el vostre celler s'ha convertit en el segon atractiu turístic de Manresa més visitat, just per darrere de la cova de Sant Ignasi. Quines creus que són les claus que l'han situat en aquesta posició? Bueno, mai renunciar als teus ideals, no? Tenir una filosofia molt clara i apostar per ella sense cap titubeig. Gràcies a la seva aposta, aquesta aposta de la que m'ha parlat, ha potenciat el Bages com a destí turístic i va rebre el Premi Pollet d'Or, que se li atorga a diferents personalitats de la comarca. Se l'esperava, aquest premi? No, en absolut. Jo soc una persona que sí que em considero una persona molt dinàmica i que m'agrada prendre decisions, ser emprenedor d'alguna manera, però ho faig perquè soc així. Al final no busco mai un premi, un reconeixement. M'agrada rebre'ls, i tant, que m'agrada. A tothom, no?, li agrada, però no ho faig per això. Per tant, és una cosa que és un ideal de vida, no?, una manera de compromís, sobretot amb el territori, amb tu mateix, amb la teva família, i apostar per això, el que creus i el que fa moure una mica el cor, no? L'enoturisme és un sector que cada vegada està guanyant més adeptes. Com s'està aconseguint això? Bueno, l'enoturista és una paraula ja, jo crec que una mica prostituïda i tot, no? Perquè es fa de tot, sí que estem fent molt ben fetes les coses, però hi ha molt camí per recórrer, no? Tenim un exemple molt important, molt exitós en aquest sentit, que és la zona de Califòrnia, Napa Valley, Sonoma, tot això, que els americans tenen molta experiència, saben molt bé vendre la pel·lícula, per dir-ho d'alguna manera, i que ho han fet molt bé, no? Llavors, en Europa som països que sabem molt de moltes coses, però a l'hora de vendre, els italians, els francesos potser són els que més en saben d'aquest tema, però en plan massificació, en plan arribar a tothom, no massificació, no m'he expressat bé, però el fet d'arribar a la gent amb l'ànima, jo crec que els americans són els que ens guanyen, no? Llavors sí que l'èxit, en part, és de tots. Barcelona és una marca molt important, i nosaltres també tenim la virtut que som al costat d'aquesta muntanya tan màgica, no?, com és Montserrat, i a part que estem a 50 quilòmetres 45 de Barcelona. Per tant, doncs, tot això són coses que hem de jugar, que hem de saber quins hàndicaps i quins pros i contres tenim i jugar amb ells, no? Intentar minimitzar els contres i maximitzar els pros, no? Per tant, aquest concepte em quedo amb que estem a prop de Barcelona. Vosaltres al món, l'Uller del Mas el veneu com a Barcelona, com a Manresa? Ni una cosa ni l'altra. Jo venc una família, un respecte, un compromís amb el medi ambient, venc una responsabilitat social, venc una sèrie de valors. Venc valors, no venc localització. Potser un recolzament és la localització, però el que venc és compromís. I aquest model dels Estats Units, voleu assemblar-vos amb ells, vosaltres? No, en absolut. El que pretenem és agafar les coses bones de cada una de les que existeix i millorar-les, però sent nosaltres mateixos. Teniu també un model de negoci en el qual mescleu activitats gratuïtes i de pagament. Creieu que aquesta és una de les claus de l'èxit d'aquesta empresa? Tot suma, no? Al final són coses que has de fer, has d'intentar arribar a tothom, no? El que dèiem abans, arribar amb el cor, no? Amb la passió, amb la il·lusió. Això és superimportant, i els diners són importants, però no tant.
el que val són els compromisos amb un mateix, no? I amb el teu territori. Llavors, el fet que et coneguin fa que hi hagi una marca, i si tenen l'oportunitat de venir aquí, conèixer directament el projecte i el compromís aquest que tenim amb el territori, amb el medi ambient i amb les persones al nostre voltant, això es marca. Fa pocs mesos vau canviar el xef del restaurant i ara és Víctor Corchado qui està al capdavant d'aquest projecte. Què us està portant aquesta persona a l'Uller del Mas? Bueno, primer va ser un moment bastant important, crític, per dir-ho d'alguna manera, perquè estàvem acostumats a treballar d'una manera i quan ve un professional que està acostumat doncs, a buscar l'excel·lència en cadascun dels processos, això moltes vegades doncs, no acaba d'agradar, no? I bueno, doncs, va fer que algunes persones de l'equip van decidir marxar del projecte i d'altres s'han quedat, no? Perquè aposten per millorar, per créixer, per esforçar-se i per aprendre, no? Per formar-se i estar a un nivell pues, cada vegada més alt. No? Jo crec que ha estat molt positiu. Per tant, podríem dir que el xef Víctor Corchado és molt exigent. Molt exigent. Molt exigent. Fins i tot amb mi. Sí, és així. Molt exigent. I amb si mateix, perquè si no un no és exigent amb si mateix, doncs lògicament no ho pot ser amb els altres. I el nom de Víctor Corchado ha sigut un reclam en quant a que vingui més gent al restaurant? Ja ha notat la gent diferències amb la cuina d'abans? Lògicament s'ha notat molt la qualitat en servei i en producte, en el plat, s'ha notat moltíssim aquesta diferència. Ara, la marca Luis Corchado Víctor Corchado, perdó, aquí no és coneguda. Per tant, doncs, no ha estat una manera bona de fer un reclam perquè pel seu nom vingués gent aquí a dinar. Ara, això sí, doncs, amb el nou projecte que tenim al capdavant i tal, sí que aprofitarem perquè fer-lo conèixer i que la gent doncs, senti que la necessitat de venir i provar els seus plats, que són magnífics. Estem envoltats d'història. Podríem dir que aquest castell té més de 1.000 anys d'història. Parlem-nos una mica d'aquest lloc on estem. Bueno, és una casa, un castell, una casa fortificada, perquè ha passat per moltes transicions aquesta casa. Parlem de 1.056 anys que ha pertanyut a la meva família, jo soc la 36a generació. Pertany a la meva família, per tant, des de l'any 1964 i bueno, doncs les ha vist passar totes, no, aquesta casa. Llavors, doncs, bueno, doncs, tenim un arxiu familiar molt gran, del qual vam fer un llibre amb l'historiador Francesc Serres i Llarès, que és professor de la Universitat de Barcelona, doctorat, una persona d'eminència en aquest sentit, i que vaig tenir el plaer de poder-li conèixer i poder-li donar aquest projecte, no? De fer aquest llibre on es resumia una mica la història de tota la meva família. I bueno, què suposa? Bueno, doncs compromís, no? Al final, quan veus que tens alguna cosa, és el teu moment, no? Per mi, jo sempre dic que jo no em sento propietari d'aquesta casa, jo em sento responsable màxim d'aquesta casa, que no és el mateix. Perquè propietari és una paraula que, primer, que és lletja, que no m'agrada, i segon, que no m'hi sento com tal, perquè l'única cosa propietat significa que la pots traspassar, que la pots vendre, que la pots comprar, i això per mi no és comprable, ni és vendible, ni és traspassable. És una que només pot traspassar pels meus fills, o sigui, per la següent generació, i a més no és només material, sinó que hi ha alguna més, que hi ha aquest compromís amb el terra, amb el territori. Parla del passat, ara toca parlar del futur. Cap on va l'Uller del Mas? A quina direcció esteu agafant? Estem agafant la direcció del compromís, del benestar, sobretot del benestar personal. Estem intentant fer un projecte en què no sigui vendre, no sigui el luxe, no anem a buscar el luxe, anem a buscar el benestar, sentir-se bé amb si mateix, no? I el luxe està canviant. Un
concepte de luxe ja no és el luxe que tenim entès fa 15 anys, que era tenir coses materials. Al final no tenim temps per gaudir de tantes coses materials i el que necessitem és gaudir més per tenir temps per nosaltres, per cuidar-nos, per cuidar la nostra parella, per cuidar la nostra família i per tenir aquells moments per sentir-te en harmonia, no? I aquest és la nostra aportació i la nostra visió del proper futur que hauria de més. El seu Picapoll Negre va estar guardonat amb el millor vi de Catalunya del 2019. Això us va animar a seguir amb l'aposta d'aquest tipus de vi? Sí, lògicament, això només fa que animar i confirmar una mica l'aposta que vaig fer en el seu moment, no? Ja fa 10 anys que vam apostar per la recuperació de la varietat de Picapoll Negre. Molta gent no creia en el Picapoll Negre, de la pròpia zona. Jo vaig ser una de les persones que va decidir que per mi era una aposta personal molt important, no? Per donar el nom Picapoll abarcar més, que abarqués més el nom Picapoll i d'alguna manera per fer vins diferents, no? Vins amb noves filosofies i que això tindrà properament, amb les noves instal·lacions que tenim avui en dia, en aquesta última verema ja hem pogut gaudir de noves fórmules, nous sistemes de treball que tindrem l'oportunitat de fer proves i vins molt diferents, molt curiosos i que cridin l'atenció. Que d'alguna manera que expliquin de la millor manera possible la identitat, la climatologia, l'entorn on estem. No? Com a centre productor del vi heu viscut moltes etapes. Quines són aquestes etapes viscudes des de que vau començar a fer vins fins a convertir-vos en un referent a escala nacional? Bueno, doncs primer de tot, l'etapa més important de totes, jo crec que sense anar-nos molt enllà, l'any 86, amb l'incendi de Montserrat, va ser un moment clau per a aquesta casa, ja que des de principis de la dictadura aproximadament es va decidir arrencar les vinyes perquè el preu del vi va baixar moltíssim. Per tant, ja no era negoci. Nosaltres en aquella època no embotellàvem vi, per tant, la marca no es podia fer i això ens va portar a arrencar les vinyes. Des del moment que s'arrenquen les vinyes, aquesta finca es dedica principalment al cultiu del cereal. L'incendi del 86 va ser un incendi devastador en aquesta zona. Montserrat va omplir-se de llames, no? Es va devastar una mica tot aquest terreny i el foc va arribar fins molt a prop d'aquestes imatges que tenim aquí ara mateix. No? Per què? Perquè el cereal és una metxa, fa que tinguem una propagació molt ràpida del foc i el tema és que va decidir el meu pare replantar vinya per tal de fer un tallafocs natural i que aquesta situació no tornés a passar en el futur. Aquesta és una dels moments claus més importants. L'any 2003 també va ser un altre, que és quan vam decidir juntament amb el meu pare, desgraciadament va morir en aquell agost del 2003, recuperar l'elaboració pròpia de vins, però aquesta vegada sí amb ampolla, fent elaboració de qualitat i apostant per fer vins de llarga durada. No? Bernat Oller va ser el primer vi que vam fer. Llavors ens vam començar a animar mica en mica, any darrere any, fins a un moment que vam treure un vi que va ser el Petit Bernat, que va ser una mica la millor campanya de publicitat que hem pogut fer en aquesta casa. No? Aquest vi va tenir un èxit impressionant i tothom volia el Petit Bernat a casa seva i venia com xurros. Va ser un altre punt molt important i a partir d'aquí sí que hi ha hagut etapes, com per exemple el Picapoll Negre, no? El Picapoll Blanc també, han fet vins molt curiosos, però la més important és la que vindrà properament. Properament què vindrà? Si ho podem saber? Apostes per vins molt més alts de qualitat, per una aposta per donar valor
poder transmetre, doncs, com deia abans, aquesta climatologia, però amb sèries molt limitades, molt exclusives i amb un alt valor afegit. Per tant, estem parlant de vins d'alta gamma que no hem vist fins ara en aquesta casa. Sí. I a part també d'aquesta aposta que ens acabes d'explicar, no tots són vins el que feu aquí. Parlem d'aquest nou projecte que ja porten temps entre mans, anomenat Ecohotel, que es fusionarà una hípica, spa, aula d'interpretació de la natura, un celler encara més gran... Què serà això? Bueno, aquest serà un projecte que serà en el moment en què s'engegui, que això serà aproximadament a mitjans de l'any que ve, del 2020, serà un projecte que a dia d'avui és únic al món. Jo no conec cap altre similar que tingui les mateixes característiques que el que serà el Vinya del Mas. No? Llavors, com deia abans, la meva aposta és fer territori i de manera responsable. Què vol dir això? Perquè les paraules són molt fàcils de treure, però a mi m'agrada, jo soc una persona de fets i quan dic és que faig. Llavors, aquest edifici del nou celler és molt tot per energia geotèrmia i a més de 100 pous de 100 metres de profunditat on s'aprofita aquesta energia de sotaterra per tal de climatitzar tot l'edifici. També aprofitem tot el tema de l'energia solar, l'aerotèrmia, llavors també tenim, quant a concepte de puestos, el que he comentat una mica abans, el que volem és donar l'oportunitat de tenir una experiència realment que ompli la gent, no? Ompli interiorment i aculli exteriorment. Llavors, des de tractaments fisioterapeuta, un nutricionista, medicina xinesa, medicina estètica no invasiva, traumatòlegs, mindfulness, mindfulness, yoga, entrenadors personals, tenim l'empresa fem una col·laboració mútua i tindrem aquí un gimnàs amb les millors màquines de gym que hi ha en el mercat avui dia. El tema de la hípica, una empresa també que a través de la família Ratera que fem una aposta també conjunta per fer una hípica de referent aquí en el Bages i per què no dir-ho a tot Catalunya, on es podran portar a terme campionats d'Europa, d'Espanya, de cavall, de goma. Llavors, també l'aposta per l'enoturisme, però l'enoturisme no massificat, sinó anar a buscar aquest valor afegit de la tranquil·litat, del sentir-te en harmonia amb l'entorn. Intentarem donar valor també a les altres illes de la pròpia denominació d'origen, perquè aquest és un projecte que, com deia, és un projecte de territori en el que volem que la gent surti, que la gent conegui les coses tan maques que tenim aquí a la zona, a la comarca, i llavors fer-li sentir. La gent avui en dia està molt connectada, però amb molta falta de sentiment, perquè el dia a dia se'ns emporta, i a mi inclòs, i necessitem moments per cuidar-nos interiorment i exteriorment. Per tant, perquè la gent es pugui fer una idea, quin seria l'eslògan o quina seria la idea que englobi tot el que m'acabes de dir d'aquest nou projecte? Quin és el concepte clau? Aquí tenim una història, però volem que tu vinguis a fer la teva pròpia història. I ara, ja per acabar, una última pregunta. El seu vi preferit és algun dels que es fan aquí a la finca? Evidentment, són com fills. Els vins de l'Ull del Mas sempre per mi seran els primers de la meva llista. No puc tenir uns altres, no? Però hi ha molts vins que m'entusiasmen, que em fan plorar. I a tots els nivells. El que passa és que sempre busco vins que s'assemblen molt a la nostra filosofia, no? Vins que tinguin una raó de ser, que tinguin una identitat,
Que això què vol dir? Bueno, doncs que com nosaltres no comprem vi de fora, no comprem raïm de fora, tot prové de la pròpia finca. Tenim una viticultura ecològica, o sigui, no pensem cap tipus de producte químic a la vinya ni als vins, intentar apostar per allò que sigui natural. Això són els vins que més m'emocionen, i sobretot que hi hagi una persona al darrere i que les produccions no siguin industrials o molt importants, no? Perquè siguin especials hi ha d'haver-hi alguna cosa, no? I quan es fan grans els projectes a tots els nivells deixen de ser personals, no? I això és una cosa que jo intento cuidar cada dia per tal de mantenir aquesta vibració, aquesta essència, i d'allò i poder-la transmetre amb ell, sense tenir necessitat d'apostar per altra gent. O sigui, m'agrada poder fer-ho jo personalment. Fer tot personalment. Exactament, un tracte molt personalitzat. Tracte personal, propi, i sobretot tenir una característica que us defineixi. Doncs amb aquestes paraules acabem aquesta entrevista. Moltes gràcies per haver-nos seguit i ens veiem. Fins una altra.